que en la presa andan buscando, que incógnito tu servicio. Nena, has visto que hoy me he vestido de árbol de Navidad? Es per veure si veuen la parada i es paren. Cotxes no sé per què no, però els del Google segur que no els ven. Saludos del satèl·lite. Donaràs un milió d'euros. Seré molt dolentona. Són 3.000 euros! És un hombre, oye, que coja la tarjeta. Sí, hombre, gracias por su confianza, ¿eh? A movilizar. Señora Ampolla, ¿usted cree que los catalanes somos idiotas? Por una dieta de 200 euros, adjetivos que calificarían a los catalanes. ¿Sí? Tito Arcadi, hola, soy la teva neboda preferida. ¿Quién era? La puta, Arcadi, la puta. Compañera, hemos recorrido la Nacional 2. Les serpies del Bronx. Sóc amb tu a Rockland, on xiscles dins una camisa de força que estàs perdent la veritable partida de ping-pong amb l'abisme. Sóc amb tu a Rockland, on pica sobre el piano catatònic. Lover Death, your body's gone. Father Death, I'm coming home. En mi vida, en principio, no solo la ha mejorado y dignificado, sino que no podría vivir sin poesía. Areneros donde todos los niños son iguales. Viure plena de tu, pensant en un dibuix imaginat dins meu. No hay horizonte para los pisos del barrio. Apenas unos grandes supermercados. Un test l'esplaçament, a la taca de sang, a l'agulla o al fil. Ai, fill, ja ho saps. Necessitem estimar-nos i necessitem revolcar-nos. Avui és el que veureu i sentireu en aquest vídeo que, com he dit,
sota la pluja i en aquest bosc fantàstic, ple d'escultures que animen això que ara escoltareu. Que us vagi bé. Por amor, se requieren, se sueñan, se buscan, se encuentran, se enfrentan, se desvisten, se trasiegan, se desviven, se agostan, se duermen. Si Catalunya fos sang i Barcelona fos alcohol, no ens traurien cap punt del carnet per conduir borratxos! Ah, la meva vida no té sentit. Soc invisible, ningú es fixa en mi, ni quan caig del gronxador i em faig molta sang. Per això em suïcido. Adéu. És una nota de suïcidi clara, concisa, sintètica i m'atreviria a dir que esplèndida. Oh, no pagar un deute. Per què aquesta por està insuperable per a certes persones? Persones com jo, jo mateixa. S'haurien d'haver queixat abans. S'haurien d'haver sentit igual de malament quan gaudien del creixement europeu a costa de la fam als països subdesenvolupats. Són uns nens de papà. És imprescindible que es mantinguin amb el seu grup tota l'estona. No vagin per lliure, no surtin del camí marcat, no improvisin, no tinguin iniciativa. Com si anessin a votar. Pienso que me rompería el corazón.